molt. Ens la passem superbé. Superbé. Sí. Per què? Perquè ens en passem molt bé i també que també juguem amb els nostres amics. És molt guai el col·le. Gran. És molt maca. Té moltes senyoretes. Tenim un petit a gespa. Té moltes joguines. No, que t'ensenyem la nostra classe. I hi ha un tobogan i una caseta i uns columpius i també una font. Aquí juguem. Que fem moltes coses aquí a l'escola. He après a escriure el meu nom. He après a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hem après l'inglés. Blue, yellow, red. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fent molts amics. Au! Un coco! Hem après a compartir. Hem après a estimar-nos. Hem après a estar contents. Treballem molt i quan les senyoretes diuen que podem jugar amb aquestes joguines, les agafem les joguines i juguem una miqueta i quan diu recollim, anem a sentar-nos i voleu veure què fem? Aprenentatge i diversió van agafats de la mà.